I a Vilanova ja s'ha pogut quantificar el cost que tindrà la reversió dels canvis de mobilitat a què es va comprometre el nou govern municipal. Tornar la ronda ibèrica als dos carrils per sentit i la modificació dels canvis de la rotonda d'Eduard Toldrà costaran a la ciutat 300.000 euros. Així ho ha confirmat l'alcalde de Vilanova, Juan Luis Ruiz, a Canal Blau. Seran 200.000 euros per a l'actuació a la ronda ibèrica, que, a part de dos carrils per banda, també haurà d'oferir una alternativa a l'actual carril bici per als desplaçaments en bicicleta i garantir la seguretat de ciclistes i vianants. Un projecte de reforma que, com ja s'havia anunciat, s'ha encarregat a una empresa d'enginyeria externa que, posteriorment, caldrà aprovar, licitar, adjudicar i tirar endavant les obres. També es preveu recuperar els dos carrils a la rotonda entre l'avinguda d'Eduard Toldrà i la ronda d'Europa. Una actuació prevista per aquest 2024 i que suposarà una inversió de 100.000 euros més. Pel que fa a la ronda ibèrica, no hi ha un calendari establert perquè la seva execució depèn d'una partida econòmica de la Diputació de Barcelona degut a l'actual situació econòmica de l'Ajuntament. Que degut doncs, al pla de sanejament que hem hagut d'aprovar pel dèficit que ens vam trobar de l'any 2022, no podem demanar préstec. Per tant, totes les inversions venen per recursos d'altres administracions. Per tant, aquest recurs està incorporat en el pressupost, però fins que la Diputació de Barcelona no aprovi el seu pla general d'inversions, no ens ho podrà transferir. Per tant, és una cadena tot això. Els processos de licitació que la pròpia administració ens marca, que això doncs, fa que les coses siguin lentes, però nosaltres complirem amb els nostres compromisos i aquest any ja es veurà com hem executat doncs, una part important d'aquests compromisos que vam adquirir